el que ens impulsa l'acció és una determinada il·lusió per treballar per aquesta ciutat, perquè aquesta ciutat sigui d'una determinada manera. Bé, jo això us ho dic perquè el títol era mirar lluny, treballar a prop. Em sembla que nosaltres volem inaugurar una nova etapa en la construcció d'un determinat model de la ciutat. És el mateix model, però aquest model passa per diferents etapes. És una tercera etapa que ja veurem, l'hem de construir. Els seus contorns, la seva definició es anirà veient, però sí que expressa una determinada vocació. He parlat de la tercera etapa perquè a mi em sembla que mirant enrere, mirant el nostre projecte, jo veuria dues etapes. Una era la Barcelona en la qual nosaltres vàrem entrar tots plegats en un instrument que era l'Ajuntament. Instrument que el vam modernitzar, que el vàrem començar a reformar per fer-lo més solvent, més a prop de la realitat. El vàrem democratitzar. 79-93, primera etapa, és que és clavat. I ara 93-2004, segona etapa. Ja estàvem al món. Estàvem al món. Barcelona al món i, curiosament, cada vegada més el món a Barcelona. I aquesta és una etapa que jo diria que així com en la primera teníem clarament la desindustrialització amb un gran interrogant, quina serà l'alternativa? En aquesta segona de la desindustrialització passàvem a unes determinades apostes i es veia que el context econòmic de la ciutat seria ben diferent i que els sectors més terciaris anirien guanyant molt de pes. Això vol dir, sobre un determinat model urbà, que l'hem anat transformant i que, afegeixo, el seguirem transformant. Sobre un determinat model econòmic, que l'hem anat transformant i el seguirem transformant. Sobre un posicionament d'una ciutat que no era emergent ni estava en el context internacional, que l'hem posat en el món i que la seguirem posant en el món. El que us vull dir és que ara, aquesta tercera etapa, hem de posar l'accent, sobretot l'accent, en què una ciutat, a part d'espai urbà, espai econòmic, situació d'una ciutat en el món, ha d'esdevenir un model social.